Malauradament, els anys posteriors van ser un poc convulsos i la ciutat va haver de protegir-se. Quina tristor veure tantes vides enfrontades. Durant el transcurs de la Guerra Civil, els nacionals van acampar ací davant de ma casa, a l'esplanada del temple, controlant tots els accessos e impedint que la població pogués acostar-se. Els tresors que durant segles els habitants de Castelló van ofrenar-me i que jo guardava al santuari es van posar en perill i la corona amb la que jo vaig ser investida com a Mare de Déu al 1924 va ser robada. Davant del perill que corria la meua imatge, l'alcalde de la ciutat, el senyor Aragonès, va confiar en l'escultor Joan Bautista Atzuara i el pintor Ramon Paús perquè em traslladaren a un lloc més segur, concretament al campanar de l'església de Sant Vicent Ferrer. Els hi contaré un secret. Conta la història de la ciutat que van venir per la nit i em van salvar amagant-me en una caixeta metàl·lica. Només es van dur la figureta per a no aixecar sospites entre els soldats i em van guardar a una fornícula, on vaig romandre i em van donar culte fins al 1938, any que va acabar la guerra a Castelló i vaig poder tornar al meu santuari. Però no estem ací per a contar-nos històries tristes, veritat? Jo vull que aquesta nit la gaudim tots junts, així que com a bona veterana de la ciutat, els vaig a contar una altra història que m'engisa. Abans, els he contat que la vila es va fundar quan els pobladors del Castell Vell, el castell de Fadrell, baixaren a la plana. Però hi ha una llegenda ben bonica que diu que la nostra ciutat la va fundar un gegant. Sí, sí, un gegant. Sabeu qui és? Clar, Tom Batossals. Ell era un gegant bo. No un d'aquestos que va fent maleses, sinó un bonatxó que només volia fer feliç a la gent. Amb l'ajuda dels seus amics, va fer possible la fundació de la ciutat de Castelló de la Plana. Tom Batossals va néixer del fruit de l'amor entre la Penyeta Roja i el Tossal Gros, que durant una forta tempesta produïda per bufar núvols, es van enamorar. Tots els vents van ser convocats a aquella tempesta, excepte tramuntana, per ser assossegada i perillosa. Així, doncs, es van arremolinar al cel descarregant una tempesta que va arrossegar una gran quantitat de pedres, fins a arribar a la vall on es separaven Penyeta Roja i el Tossal Gros. Amb el primer raig del sol es va aixecar del munt de pedres el seu boigut fill, Tom Batossals, que, com el seu nom indica, tenia la força suficient per aixecar o tombar les muntanyes. Amb el temps, aquest gegant va fer un munt d'amics, tots ells gegants també. Caguem el voluntariós, Bufanúvols el bufador, Arrancapins el folgat i Tragapinyols l'escatològic. Tots ells eren éssers amb poders de la natura que els feien especials i això va fer que visqueren com a bons germans dins la cova de les meravelles. Un dia, el rei Barbut, el monarca de la zona, els va demanar ajuda en una sèrie de conflictes agraris del regne i Tom Batossals i els seus amics no van dubtar a acudir al rescat.